curta etapa al capdavant de, de la conselleria, sí. la primera sensació que deu de tenir. Sí, li diré d'una altra manera. Una de les primeres converses que vaig tenir amb els comissaris, els, els comandaments del cos de Mossos d'Esquadra, un em va dir, escolti, ordre públic sempre perdrem. La investigació criminal molt probablement sempre guanyarem, perquè al cap de vall, al final, les investigacions criminals acaben donant resultat, i amb tot el terreny d'entremig de seguretat ciutadana, doncs mira, dependrà una mica de molts factors i ja es veurà, no? L'ordre públic que és difícil d'explicar, de, d'exercir moltes vegades des de la perspectiva policial i a vegades té aquestes incomprensions, però en qualsevol cas jo sí que voldria manifestar amb rotunditat el suport eh, polític de la Conselleria del Govern en els agents encarregats específicament de resoldre les situacions de desordre públic que malauradament es generen a la nostra ciutat, a Barcelona molt particularment, en d'altres indrets, i que els hem encomanat una feina difícil que certament, com vostè diu, algunes vegades si són, doncs, utilitzen mètodes coercitius, robusts, que en diem des de la perspectiva policial, són criticats, si no ho fan, són criticats pel contrari. No? Trobar aquesta equilibri és difícil, però bueno, tenim aquesta encomana i la intentem fer tan bé com sabem. El mar legal vigent regula, diu vostè, ha exposat vostè, de forma preferent, l'actuació policial en el moment que ja s'ha consumat el desordre. Uh -huh. Això vol dir que troba a faltar la capacitat de prevenir? Sí. Sí, la... o la possibilitat legal de prevenir? La capacitat legal i alguna eina legal més. Jo he expressat la necessitat de modificar o de legislar sobre un aspecte que ens sembla crucial. Entenem des del Departament d'Interior, des del Govern de la Generalitat, que no es pot anar a una manifestació amb la cara tapada ocultant la identitat, que és el que ens passa. Moltes vegades tenim manifestacions nombroses amb col·lectius irats, si vostè vol, però que són respectuosos amb els béns, amb les persones i amb el de de la manifestació. I a dintre, algunes vegades, malauradament, hi tenim uns col·lectius molt especialitzats amb el desordre públic que oculten el seu rostre. Tots d'aquí? La legislació... N'hi ha d'aquí, n'hi ha de fora. Es certa Barcelona sa constitució. La conversió en aquest sentit s'ha de modificar per donar aquesta eina en des desavantatje legal també a la policia. No li preguntava si és cert allò que es va dir al seu moment que Barcelona s'havia convertit també una mica en capital europea dels antisistema. A veure, jo mirant el que està passant a Europa aquests dies a Estocolm, el que ha passat a París, el que ha passat en d'altres ciutats, jo crec que Barcelona està també des d'aquesta perspectiva a nivell per bé i per mal de moltes ciutats europees. Aquest debat que fem aquí no. i aquí, però, gràcia... sí. ens hem preocupat, i algunes de les expressions que es recullen en aquest llarg informe, és mirar què passa fora. Aquest debat que fem aquí el fan a Suècia, el fan a Dinamarca, el fan a Hongria, el fan a molts i molts països del nord, del centre i del, i del sud d'Europa. No? Jo no m'atreviria tant, però sí que m'atreviria a dir amb rotunditat que tenim un problema en aquest sentit amb grups eh, violents que utilitzen moltes vegades manifestacions que tenen altres objectius i que en fan, evidentment, un i que els hem de contenir. I aquesta és la responsabilitat. Jo ho he deixat amb, claretat meridina de la que no abdicarem políticament i que assumim la responsabilitat política doncs, de fer accions que algunes vegades seran contundents, algunes vegades seran incompreses, però que cal que la policia tingui aquestes eines, aquests instruments robustos per atendre aquestes situacions límiques. La totalitat dels instruments ha dit vostè, tenen un sentit en el seu conjunt basat en un equilibri que comporta la seva aplicació progressiva i esglaonada. Uh -huh. A partir de quin moment creu vostè doncs que la policia, els mossos, han de començar a intervenir, haurien de començar a intervenir? Li diré al revés, no es pot començar el primer bon dia doncs, eh, allò, contenint l'ordre en formes més, més dures, més, més agressives, si vostè vol. Hi ha una graduació. En tots els moments, abans de la manifestació, també hi és autoritzant o no el recorregut, modificant-lo, i per tant hi ha una graduació. S'utilitza en aquest cas la força de la llei, durant la manifestació i després. Durant la manifestació el que pretenem, que ja es fa així, però podem encara perfectir-ho més. Escolti, posem-nos-hi eh, doncs de graduar. Primer es fan avisos verbals, després es fan un altre tipus d'avisos, es fan salves, es va anunciant. I si al final doncs el desordre és de tal magnitud que cal doncs, prendre una acció doncs, més dura, amb una eina més robusta, amb pilotes de gom, en alguns casos, doncs, ho fem i ho continuarem fent, perquè ha de ser així per garantir el que és substantiu, que és que l'ús de l'espai públic hem de respectar el dret a la manifestació, faltaria més, però també els drets del la resta de ciutadans que convivien aquesta acaba de citar ciutat. les pilotes de goma. Són l'arma de la polèmica. Són l'arma de la polèmica, però també he dit una cosa. Podríem arribar a la conclusió, i estem oberts, quan jo dic que hi vaig sense prejudicis, podem arribar a la conclusió que les hem de substituir. Però la substituirem per una altra eina que serà igual de, de, de lesiva. No n'hem trobat cap d'eina per contenir aquestes situacions extremes, límits i excepcionals, que sigui amable. No, no. hi ha policies, i ho fem en aquest estudi, comparem, doncs, que utilitzen gossos, hi ha policies que utilitzen gasos, hi ha policies que utilitzen cavalls, hi ha policies que utilitzen mànegues d'aigua a gran pressió, que tan bé han fet doncs, efectes, evidentment, no desitjables. En qualsevol cas, del... podem eixamplar tant com convingui aquest treball de, de mediació, aquest esforç d'intentar convèncer, d'intentar persuadir, però el que no podem fer és prescindir d'aquest tram final en què necessitem eines eh, realment coercitives en mans de la policia, una policia democràtica, una policia que hem escollit eh, quin model volem i una policia que l'hem de dotar d'uns instruments si li fem una encomana, que l'encomana és de preservar, insisteixo, estem parlant de situacions extremes i límit que malauradament es donen. Perilla el model policial català? No, no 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 ni per les retallades ni per possibles ofensives del govern central, no, nosaltres ens mantenim ferms, nosaltres tenim un model, clar de de policia, tenim una policia integral, tenim una policia que al principi doncs de proximitat el té com un valor, jo parlo amb molts alcaldes, amb molts ciutadans, amb molts collectius econòmics, de tot ordre i senten aquesta proximitat de la policia, evidentment podem millorar coses, faltaria més. Aquest és un concepte clar, aquest és un disseny clar de policia, desplegada arreu del país, que té clars aquests principis, té clar el poble en el que serveix, els criteris, i per tant, en absolut està en perill. Altra cosa és que resistim i ho resistirem, n'estic segur, amb l'empara de moltes forces polítiques també, doncs l'embat i la pressió moltes vegades de doncs, gent que, que potser li sobraria aquesta policia o estaria més còmode si no existís perquè doncs, veuen que certament això és una estructura d'estat. Aquesta pressió hi és però no perilla, no posa en absolut en perill l'existència de la policia en absolut. Vostè era a l'interior del Parlament. A l'exterior diuen que avui la policia s'ha passat amb els seus companys col·legues bombers. Què li consta a vostè? Jo estava intervenint en la comissió per explicar els criteris de la campanya de prevenció d'incendis forestals. I quan un veu aquestes imatges davant del Parlament, que es fa foc i que gairebé en algun moment es crema un barra i que s'hi han actituds, això és davant de la conselleria, no és davant del Parlament, mm. doncs la policia ha hagut d'intervenir. I per tant la policia ha fet, ha, ha fet allò que havia de fer. Hi ha hagut de practicar una detenció i l'ha practicada. I un cop s'haguen llegit doncs, el, els drets en aquesta bomber doncs, que ha estat detingut immens ha quedat en llibertat. La policia ha fet el paper que havia de fer davant d'una actitud doncs que ultrapassa el que són els límits. Tenen raó els bombers segons vostè per aquestes manifestacions alegant que la campanya contra incendis que vostè presenta els desarma? No, en absolut. Jo crec que no els desarma, el que hem fet és una campanya d'acord amb dos condicionants dels que no podem obviar i estet molt explícit al Parlament. Un l'entorn climatològic en el que estem en aquest moment. meteorològic venim d'un període que no és comparable a l'any passat, de humitat en aquests moments. Per tant, això ens fa una campanya, una previsió molt diferent podem estar subjectes a riscos. Jo no dic que no hi hagi risc, dic que és diferent del que teníem l'any passat. Per tant, podem tenir riscos puntuals de simultaneïtat, aquest és l'escenari que ens plantegem, i un altre escenari que tenim, que és el pressupostari, que hem hagut de fer justos, evidentment. El Departament d'Interior no s'escapa de les estretors i del problema pressupostari que té el Govern de la Generalitat de, de mal finançament. Per tant, en base a aquests dos criteris, què hem dit d'aquests condicionants? Quin és el criteri fonamental? El criteri fonamental és el de la seguretat. Primer dels professionals, de les persones, dels béns materials i dels boscos. I aleshores, com podem garantir millor aquests aspectes? Doncs mantenint alguna cosa que fa unes setmanes no teníem tan clar que poguéssim mantenir, el govern ha fet un esforç al rotundament als mitjans aèrits, la capacitat aèria. Per què? Perquè ens permet, doncs, treure i salvar gent. Sense veigut a dir més o menys que preferia a avions i helicòpters que bombers. No. He dit una cosa que potser s'ha entès així i li agradeixo que faci la pregunta per aclarir-ho. Jo he vingut a dir perquè sentia la brega que hi havia fora al carrer. Dic, "Jo sé com podria tenir la pau social", he dit prescindint d'uns quants mitjans aeris i doncs, pagant més hores extras i contractant, fins i tot, doncs, més personal. Jo tindria pau social, però no tindria pau amb mi mateix, no estaria tranquil amb la meva consciència, per perquè crec que els mitjans aeris ens donen una capacitat d'atendre la simultaneitat, que és un dels problemes que tindrem en aquesta campanya, d'estiu, d'incendis, i ens donen la rapidesa i la celeritat. Aquest de matin mentre jo compareixia, hem desplaçat mitjans aeris al Priorat. La la Generalitat, la Generalitat la una hidroavió que finalment doncs, ha pogut girar cua afortunadament, eh, ha estat la manera més àgil. I això passava mentre jo estava fent la comissió. Per tant, creiem en la bondat dels mitjans aèris. I creiem honestament que no posem en qüestió en absolut la seguretat dels professionals eh, si ajustem la campanya electoral en alguns termes. En quins? escolti, hi ha un grup... campanya electoral no, vol dir la campanya... Forestal, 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 ja oh, no, que entrat, no, no, forestal, no, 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 no de forestal. rumors que circulen no que la que jo sóc em eh? no, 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 cap perdón. problema. Uh, la campanya forestal. Um, el que hem fet és concentrar en el període en el que es donen les puntes més grans d'incendis forestals, que és el juliol i l'agost, hem concentrat una part, que no tota, de les guàrdies que feien, uns bombers que perceben allò que en diem una major dedicació, i els hem concentrat aquí. La qual cosa vol dir que estalviem, és veritat, una part de hores extres. Però creiem que en un escenari com el que tenim això és just. No es que Hi ha una part d'aquests bombers que protesten perquè no volen estar de més guàrdies a l'agost? No, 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 això ja li diran ells perquè protesten. Jo li dic el que hem fet. I el que hem fet nosaltres és dir, escolti, hi ha 700 bombers en el conjunt de, en el col·lectiu de bombers que perceben eh, un sou que se'l guanyen fent eh, unes guàrdies que es reparteixen a tot l'any. Una part d'aquestes guàrdies que es reparteixen al llarg de tot l'any, el que hem fet de fer el és posar-les en els mesos de juliol i agost, que és on realment necessitem aquest reforç. Vull garantir els descansos, evidentment, entre torns, però concentrant-ho. Amb la qual cosa, ja l'he dit clar i català, estalviem de pagar unes hores extres. Jo crec que això està una mica en el fons, encara que no es digui d'una manera explícita, doncs de tot el desencontre sindical que tenim. Una de les reivindicacions diuen, escolti, per què no repartim aquesta major dedicació més enllà, és un acord que deriva del 2010, d'aquestes 700 bombers, escolta, ja hem dit, estem disposats a parlar-ne, però no ho podem fer abans de la campanya d'estiu. En tornant a l'estiu estem disposats. Ara, no estem disposats a parlar-ne en absolut sota la pressió com s'ha fet avui. Dialogar sí, però treballar sota una pressió com aquesta que es veu així, no, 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 no. la resposta del departament és rotundament no. El diàleg sí, però respectant les formes i respectant-nos mútuament tots plegats. Eh? Més que res perquè aquestes imatges, evidentment els mateixos bombers tampoc les desitgen, no? però ehm, suposo que una part de l'opinió pública, no suposo, dedueixo que una part de l'opinió pública, li xoquen que aquells cossos de qui tots plegats esperem la resposta adequada en el moment que patim una emergència, són cossos capaços de crear... Aquestes imatges són terribles, eh? de, de crear també una... una una, una violència entre ells mateixos, mm, no sé com qualificar-la, però com a mínim no agradable. És evident que no és agradable i no és que sorprenguin el conjunt de la ciutadania, és que em sorprenen a mi també com a responsable del departament i dels dos cossos. Dos cossos que val a dir que demà, aquesta nit, o demà passat, o el mes d'agost, es trobaran amb un sinistre a la carretera, es trobaran amb un incendi forestal i cooperaran. I, i vagi per endavant, que estic absolutament convençut que hi deixaran la pell, a l'hora de resoldre doncs, el sinistre, un incendi o el que sí que confluiran i treballaran. Però a mi em dol que per l'expressió irada i fora de lloc, absolutament fora de lloc, d'una part petita del col·lectiu de bombers es posi en qüestió doncs, la qualitat, el, el, bon nom, la professionalitat, el rigor amb la que treballen doncs, molts altres bombers que no tenen aquesta expressió que des de la meva perspectiva és absolutament, absolutament intolerant. Una última qüestió. Vostè demà torna al Parlament. Sí. Demà va parlar de Mètode 3. Bé, mètode 3 per entendre'ns de tots els uh, elements d'espionatge que fa uns mesos vàrem descobrir en aquest país mm. que semblava que va arribar un moment que si no havies estat espiat gairebé no eres ningú. Cosa que em va passar a mi. Perquè vostè també havia estat espiat. No, no, m'han dit que no, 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 no m'han dit que hagués estat espiat ni ha aparegut en el lloc i he arribat a pensar, escolta, doncs, potser és que ets irrellevant políticament, no? No, o potser el van posar com a conseller perquè no l'havien espiat. No, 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 escolti, demà jo el que explicaré, bromes a part, al Parlament és aquelles accions que s'han fet des del Departament d'Interior, en un cas doncs, que s'ha d'escatir, que s'ha d'aclarir, perquè és, és, és greu el eh, pel que representa, que si es demostra doncs, aquests rumors, aquestes filtracions doncs, que hi ha hagut a la premsa, és per fer una profunda reflexió. Jo el que explicaré és tot allò que hem fet com a Departament d'Interior respecte doncs, a aquest cas, en tot detall, eh, cronològicament, de totes aquestes accions que hem fet. I perquè no els han deixat o perquè vostè ha descobert que en l'etapa que haurien d'haver fet que no era encara la seva, els Mossos no van ser prou eficients. No, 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 no. jo sóc hereu de totes les etapes i no distingeixo pas la meva i les altres etapes. No, no. Per aquí no... Jo crec que han fet tot allò que podien fer com a cos policial, que és posar-nos a disposició de l'autoritat judicial i l'autoritat judicial ha escollit sorprenentment, això també ho dic, una altra policia, en aquest cas el cos nacional de policia, per fer aquestes feines. Tampoc podem recriminar al jutge aquesta actuació, perquè els, les policies judicials en aquest país ho són, evidentment, els Mossos d'Esquadra, o és a la Policia Nacional, i per tant el jutge ha escollit aquesta opció. El cos de Mossos d'Esquadra ha fet allò, tot allò que estava eh, al seu abast i que havia de fer en relació a aquest cas. Vostè compareix i compareix també el director general de serveis penitenciaris, el senyor Martorell, uh -huh. que està, eh, si més no sota l'observació pública de la ciutadania uh -huh. per si es confirma que ell hauria estat un dels que hagués encarregat informes a mètode 3. Li incomoda aquesta compareixença conjunta? No, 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 jo compareixo primer, crec que ell es compareix després. Coincidirem, aquesta és la, la voluntat expressada del Parlament de Catalunya. Jo sempre que el Parlament em crida, doncs evidentment hi vaig, no, ni comoditat ni incomoditat. Jo em sento molt, molt tranquil per explicar allò que, que hem fet com a departament, fins allà on en tenim responsabilitats i donant-ne amb la màxima transparència aquesta informació, que la requereix la càmera i que la tindrà, evidentment. Una última qüestió en relació amb tot el que vam saber a partir de l'escàndol Método 3. Es va... Es va veure que hi havia una porositat, com a mi m'ha agradat tillar aquest temps, entre policia i investigador privat, molt, diguem que, molt suau, no? Vull dir que es podia passar de la policia a les agències de detectius privats amb una gran facilitat o viceversa. Creu vostè que uh. això s'ha d'evitar, de, s'ha de corregir? Viceversa -se, segur que no, perquè per ingressar a la policia, el cas de Mossos d'Esquadra, cal doncs, presentar-se a una convocatòria, sobrar les proves i un cop superades fer tot el curs. Per tant, no, no, però un cop hi ha llets, un cop El pas d'un detectiu privat a la, la policia està taxat si és detectiu no, privat o no, paleta, no, no. és és absolutament diferent. Que es passa a l'empresa pas... privada i que al cap d'un temps torna perquè havia agafat una excedència o en el, el que cas fos. de Mossos d'Esquadra és, jo crec que és un estament bastant excepcional aquesta, no, no no coneixo les xifres precises, però no no les tinc com a rellevants ni molt menys en el cas del cos de Mossos d'Esquadra no m'atreviria a dir què passa en el cos de la Policia Nacional. Tinc la intuïció que potser aquesta circulació és, és, més àmplia. No ho sé. En el cas de Mossos d'Esquadra, amb les xifres que tinc, jo crec que és absolutament eh, irrellevant o anecdòtic. Aquest cas. Té una mica la, té la sensació que el Ministeri eh, voldria més presència de la policia en llocs on ja hi ha els Mossos d'Esquadra? Doncs sí, no. Sí, és evident que sí, que, que hi ha doncs, aquesta tensió permanent de tenir presència, de visualitzar-se fins i tot, el ministeri, doncs, la mateixa delegació del govern, estan, fent, estan sent proactius, diguem-ho així, en aquest sentit. I el que fem nosaltres és fer ben feta la nostra feina i reivindicar-nos com allò que som, que som la policia d'aquest país, una policia integral que està plenament desplegada i que té doncs, el marc competencial que té. A vegades defensar-nos i mantenir aquest espai competencial que tenim no és fàcil, però també li diré que ens sentim acompanyats per un ampli ventall de l'art parlamentari i pel suport de molta ciutadania. També ho he dit aquesta tarda al Parlament, eh? en la defensa que hem de fer i que fem molt conscientment de la nostra policia, també en matèria d'ordre públic, aquella expressió que algú escrivia aquest matí d'un bon discurs del comissari en cap, que tots som brimo, aquesta expressió de suport també la notem i també l'agraïm. Per tant, continuarem defensant aquest espai i guanyant-ne més, si cal. Conseller, gràcies per tornar al programa. Molta sort.